Les accions ofensives són aquelles que tenen com a objectiu tocar el rival amb la nostra arma. En trobem de diverses categories: simples, compostes i respostes. Dins de la categoria de simples trobem l'atac directe, que consisteix en tocar el rival fent només una trajectòria d'atac. Les indirectes, que consisteixen en canviar de trajectòria a mesura que avança el braç. Dins de les compostes trobem les fintes, que consisteixen en fer un atac en dos temps, com per exemple, en un primer temps ataco a l'exterior i en un segon temps canvio i ataco a l'interior. Per últim, trobem les respostes, que són aquelles que es donen un cop i una parada.